escassos compromisos d'acolliment de refugiats. Una falta de voluntat, com ja deia Adés, per a donar una resposta adequada a una crisi humanitària d'extraordinàries dimensions, que, per exemple, ha convertit la mar Mediterrània en un gran cementiri. En l'altre costat de la balança destaca pel seu compromís, per la seva eficàcia per a intervindre allà on siga necessari, el paper de les organitzacions no governamentals com la Coordinadora Valenciana, que va néixer l'any 1992, amb la voluntat de coordinar les actuacions d'aquestes organitzacions imprescindibles en l'àmbit de la solidaritat. Una coordinadora que des de l'actual s'ha desenvolupat un treball conjunt de diàleg i reflexió perquè totes les actuacions i projectes desenvolupats per les ONG valencianes aconseguiren els seus objectius i contribuïren a millorar la vida de milions de persones. Concedim avui la medalla d'or de la ciutat a una entitat, la Coordinadora Valenciana d'Organitzacions no governamentals, en la qual s'integren 91 ONGs, distribuïdes per tot el territori valencià. Una entitat caracteritzada per la pluralitat ideològica, religiosa, social i de camp d'acció, des d'un punt de vista valencià o global, en reconeixement a la seva labor de potenciació de la solidaritat, de promoure el diàleg entre associacions de finalitats diverses i la coordinació d'accions per a millorar l'eficàcia. L'Ajuntament de València concedeix avui la medalla d'or de la ciutat 25 anys després de la seva creació a la Coordinadora Valenciana d'ONGs.